Llum de lava casolà. Necessitem 2 gots d'aigua, 2 gots d'oli, un got de pintura de tremp, un recipient transparent, una pastilla efervescent. Primer fiquem 2 gots d'aigua, Després tirem la pintura. Saturday, another careless move tells the world that you're thinking of what to do. A window opens up and someone calls i ho barregem. Ara tirem l'oli. you'll hit your target someday. La densitat de l'oli fa que no es barregi amb l'aigua. Ara crearem la llum de lava. Per què passa això? Les molècules de l'oli i l'aigua no són amigues. L'aigua i la pintura sí que ho són. Per això és possible fer aquest experiment. Les bombolles de la pastilla fan que la pintura pugi i faci formes molt boniques. Quan xoquen amb l'oli, tornen a baixar. Per això sembla un volcà en erupció.